Hola, avui us volem comentar com funciona la col·lecció del comissari Llampec. Per fer-ho, utilitzarem l'últim títol publicat, El cas de la màfia. El comissari Llampec és el protagonista de tots els casos que hi ha dintre del llibre. Aleshores, cada episodi és un cas diferent que ha de resoldre el comissari Llampec. Al final de l'episodi us faran una pregunta per veure si vosaltres també sou capaços de resoldre el cas. Què passa per això? Que aquesta resposta la trobareu dintre d'una lupa amb les lletres al revés. Se us acut com ho podeu fer per llegir-ho? Hi ha 3 maneres. La primera, i segurament la més divertida, és anar davant d'un mirall i aleshores ho veureu del dret. Una altra opció és simplement mirar-ho a contrallum. I la tercera, que és la que acabareu fent una vegada estigueu acostumats a llegir el comissari Llampec, és aprendre a llegir del revés. A cada un dels títols del comissari Llampec hi ha entre 8 i 12 casos diferents. Hi ha 2 franges d'edat. Hi ha la franja de 10 anys i la franja de 8 anys. Les 2 franges d'edat funcionen igual, és a dir, a cada episodi haureu de resoldre un cas. El que passa és que a la franja de 8 anys tindreu més casos a resoldre i seran una mica més fàcil, i a la franja de 10 anys tindreu menys casos a resoldre perquè són més llargs i les solucions seran una mica més difícils. Doncs molt bé, esperem que aquest vídeo us ajudi a entendre com funciona la col·lecció del comissari Llampec. Adeu!